En aquest tutorial s'explicarà com ho hem de fer per a importar dins d'una comunitat virtual de Ning una traducció, en aquest cas una traducció al català, que actualment es troba en una fase provisional i que alliberem per por que les comunitats de parla catalana puguin disposar-ne i puguin treballar-hi. Tot i així hi ha un grup de treball dins de la comunitat virtual d'Espurna que està procurant de fer una traducció formal seguint les regles d'estil de Softcatalà i en un futur poder disposar d'una traducció de qualitat que també es publicarà. Així doncs, el primer que hem de fer és visitar, per a procedir a pujar aquesta traducció, és visitar la pàgina web de la comunitat, en aquest cas espurnaning.com, importarem aquesta versió de proves i hem d'iniciar sessió dins de l'espai com a administrador de la xarxa. En aquest cas entrarem com a InfoEspurna i la contrasenya d'administrador. Un cop som a dins, el que hem de fer és anar a l'àrea d'administració i en aquesta part buscar la part d'edició de l'idioma. Un cop fem això, el que hem de fer és, com podeu veure, és importar, l'última opció, una importació avançada, importar el teu arxiu d'idioma. Per realitzar la importació el que haurem de fer és seleccionar un idioma original, per exemple agafarem l'espanyol Espanya, seleccionar l'arxiu de traducció que prèviament haureu descarregat de la zona de traducció en al català d'Espurna i realitzarem l'actualització de l'arxiu d'idioma. Aquest procés pot tardar una mica. Molt bé, ja tenim la càrrega feta i com podem veure està traduïda al 99%. De fet, que és una traducció provisional, realment està al 20% en català i la resta segueix estant en castellà i alguns elements en anglès. Un cop ho tenim ja carregat, el que hem de fer és seleccionar aquesta opció d'aquí, que ens veu molt bé, que està dient de usar esta traducció, és a dir, realment la volem fer servir. Ara és quan l'activem. I ara hem substituït l'idioma en castellà per l'idioma d'aquesta xarxa. El que podem fer és tornar a la pàgina principal i els continguts són en català.